Benvinguts i benvingudes al repàs informatiu setmanal de l'actualitat de la nostra localitat, Manises. Estos són els principals titulars d'esta setmana. Representants municipals de Transilvània visiten Manises. Les escoles infantils municipals han celebrat el Dia de la Pau i la no violència. L'Ajuntament de Manises treballa per posar en marxa un banc d'aliments. El Club de Ball Esportiu de Manises va participar al Campionat Autonòmic dels 10 Valls. Xiquets i joves de Manises celebren el Dia de l'Arbre. I l'Hospital de Manises va aconseguir durant 2012 elevar l'activitat quirúrgica, augmentar la seva cartera de servicis i reduir el temps d'espera en consultes externes i cirurgia. I comencem el repàs de l'actualitat contant-los que l'alcalde de Manises, Francisco Izquierdo, i la primera tinent d'alcalde al municipi, Maribel Miquel, reberen ahir a l'Ajuntament de Manises a un grup de representants municipals de Transilvània format per 6 alcaldes i regidors de municipis de la comarca de Clog, d'entre 2.000 i 6.000 habitants. En la visita estigueren acompanyats per la directora del projecte a Bucarest per conèixer experiències de desenvolupament d'ocupació que puguen aplicar en els seus municipis. Tingueren l'oportunitat de conèixer com es treballa a Manises l'àrea de promoció econòmica, els projectes de finançament europeu, estatal i autonòmic i iniciatives municipals. I continuem contant-los més actualitat perquè els menuts alumnes de les escoles infantils municipals de Manises celebraren el dia 30 en les aules el Dia de la Pau i la no violència. Una jornada en què des de l'Ajuntament de Manises, a través de la regidoria d'Educació, es vol difondre i també entre els més menuts l'importància d'aconseguir l'objectiu de l'educació per a la pau, una activitat emmarcada en les diferents iniciatives que es realitzen en les escoles infantils municipals. En totes les escoles infantils municipals de Manises, els xicotets treballaren la confecció de murals, la lectura de poesies, contes i cançons relacionades amb la pau. La importància de ser amics, somriure, parlar, no pegar-se i mostrar-se afecte amb altres foren alguns dels conceptes tractats a les aules a fi de caminar cap a l'educació per a la pau. I ahir l'Auditori Germanies de Manises va acollir una reunió en la que es va començar a treballar per posar en marxa un banc d'aliments per a la ciutat. El primer edil ha manifestat que el desig és comptar amb l'aportació de totes les entitats associatives de Manises que vulguen participar de la seva creació i que vulguen col·laborar amb aquesta iniciativa perquè entre tots es pot ajudar a les persones que estan patint més durament els efectes de la crisi econòmica. Este nou projecte solidari és en benefici dels manisers i maniseres que més ho necessiten. I el 27 de gener es va celebrar el Campionat Autonòmic dels 10 Valls i el Club de Ball Esportiu de Manises va participar amb un bon grup de parelles. Hem de destacar els resultats obtinguts en este campionat. Alberto Hernández i Ángela Cano quedaren subcampions de 10 Valls Júnior 2. Carlos Martínez i Beatriz de María foren finalistes Júnior 1 i Davis Julià i Noelia Serra tercers juvenils. Destacar la intervenció també de Ricardo Arteaga i d'Estefania Ruiz, campions de la Comunitat Valenciana en el Campionat dels 10 Valls. I el dimecres es va celebrar el Dia de l'Arbre i Manises ho va celebrar el diumenge amb una jornada en què van participar xiquets i joves de les ludoteques municipals Cimetes i En Marxa i de l'Associació de Familiars i Discapacitats de Manises a Fadima. Tots acudiren a la zona de Pinada de Sal del Moro, on els participants se'ls va facilitar el material necessari per plantar mig centenar de plantons de carresques i de pins. La finalitat de l'activitat va ser motivar i ensenyar a xiquets i joves l'importància de respectar i cuidar natura i medi ambient que ens envolta, conscienciant-los i fomentant-los en ells estos valors. I l'Hospital de Manises va aconseguir durant el 2012 elevar la seva activitat quirúrgica, augmentar la seva cartera de servicis, incorporant els de major complexitat i reduir els temps d'espera en consultes externes i també en cirurgia. Destaca l'obertura del Centre de Traumatismes d'Alta Energia, dirigit pel cirurgià Pedro Cavadas. En quant a l'ampliació d'oferta sanitària, el passat any es va posar en marxa servicis com neurocirurgia i cirurgia toràcica. El servici d'urgències del centre hospitalari també ha experimentat millores al llarg de tot l'any de 2012. Així s'ha agilitzat l'atenció gràcies a la posada en marxa del sistema de triatge multidisciplinar en el que s'ha incorporat un metge per donar solució més ràpida als pacients dels nivells menys urgents. Un altre dels objectius aconseguits en 2012 és la reducció global de les llistes d'espera.
I esta setmana la nostra agenda d'activitats se centra en l'Auditori Germanies, on este dissabte, el 2 de febrer, a les 8 de la vesprada, la banda juvenil de la Societat Musical L'Artística Manissense oferirà el concert d'any nou. D'altra banda, el diumenge a les 6 de la vesprada, nova cita amb el Teatre Familiar. La companyia Combinats ofereix Les aventures del capità Tantan, un espectacle on ens conta la història de Mickey Boy, un xiquet que ven diaris en un cantó a la ciutat de Storytown, però que en realitat es tracta d'un superheroi. I posem ja el punt i final, no sense recordar-los que poden seguir l'actualitat diària en la ràdio municipal de Manises, a la 105.7 de la freqüència modulada i també per internet en www.radiomanises.es. Adeu i fins la setmana pròxima.